pues, de pas doble, que és la peça de calfament, duguem el cant de valencià, i bueno, l'elecció va ser perquè volíem algo diferent que no s'ha tocat en els últims anys. Després l'obra obligada és Arrels, del compositor de Llíria Ximo Tarín, una obra relativament nova, de 2022-2023, que va ser estrenada per la Unió de Llíria, i l'obra lliure que m'he llegit és Homenatge a Joaquín Sorolla, del mestre Dan Ferrero. És la mateixa que duguem a Castelló i a més és que és una obra que és un clàssic del repertori bandístic. A veure, suposa molt d'esforç, portem tot un any dedicat a aquesta mateixa activitat. A banda, s'ha juntat tot el que són els actes de la Sagrada Família i, en fi, jo no sé com ho superarem. Molt d'esforç, molt de sacrifici i la veritat és que la gent està complint molt. Competint contra dos grandíssimes bandes, Catral i Guadassuar. Sabem que és molt complicat, però si te dic sincerament, al final els resultats del certamen t'has de quedar en el camí. T'has de quedar en el que has guanyat en el camí, en tot aquest treball que suposa que puja de nivell la banda, que la gent tinga més coherència, que sonem més junts. Nosaltres enguany, en 2025, ja portem 6 certaments consecutius, guanyant menció d'honor en Castelló, i enguany tornem a treballar a València. Enguany anem a portar un pasodoble que es diu Vicent d'Arós, d'un compositor de la casa, José Peñarroja Talamantes, i després toquem 2 obres més, que una és la obligada que ens obliguen allí, que se diu l'Aldea Màgica, i després nosaltres tocarem d'obra lliure El Regalo de Gea. Això, un certamen és un acte molt significatiu pels músics, perquè s'ha d'aprendre molt, és un esforç grandíssim, se treballa molt, n'hi ha moltes hores darrere, això la gent no ho veu, perquè tenim que comptar que nosaltres som persones amateurs, no som professionals. Entonces, clar, els estudis i això que fa cada un és un esforç molt gran.